us en parlaré de les plantes d'interior. Estem aquí en una zona que és l'hivernacle, on està en unes condicions perfectes perquè les plantes es puguin viure molt bé. Però les plantes d'interior les coneixem d'aquesta manera, en un estat que les venem o les tenim a casa en un format amb testos. Realment, les plantes d'interiors no són així, sinó que la seva natura, el seu hàbitat, són plantes d'exterior, però que aquí no ens viurien. Per això les tenim que conservar en zones d'interior i d'una manera aconseguir que és més o menys imitar que està al seu hàbitat, o sigui, aconseguir la seva temperatura, la seva llum, la seva humitat ambiental i d'aquesta manera poder tenir unes plantes en bones condicions. Doncs les plantes d'interior està científicament demostrat que són plantes purificadores de l'aire. Ho dic perquè això és molt important tenir en compte que a casa posem les plantes normalment com a plantes decoratives, com si fos una cosa que queda maca, no? A part d'això, i molt més important inclús, ja dic, s'ha demostrat que les plantes són purificadores de l'aire. Per exemple, aquí tenim l'Spathiphyllum, és una de les plantes molt recomanades per la seva aquesta acció purificadora. N'hi ha altres, totes les plantes tenen aquesta acció purificadora, però l'Spathiphyllum, com altres plantes, ho tenen unes més i altres menys. A més, us posarem aquí un link que podreu veure, on podeu veure una pàgina web i podeu inclús veure que s'han fet proves amb col·legis on l'atenció és molt millor, es millora molt més, on teníem moltes millores al tenir plantes o no tenir-la plantes. Una altra cosa que m'agradaria és parlar d'un tema, d'un mite que està molt estès, i és el tema de que si les plantes d'interior les podem posar dintre de la nostra habitació o que ens consumeixen l'oxigen, doncs, bueno, no és així. Les plantes les podem tenir tranquil·lament a casa i podem tenir-la inclús a la nostra habitació, que no passa absolutament res. Per què? Realment, les plantes el que ens estan fent és aportar molt més del que ens poden treure. O sigui, ens aportaran molt més oxigen durant tot el dia i purificació de l'aire, perquè l'únic que farà és al vespre, que és el que diuen, si al vespre m'atreuen l'oxigen, doncs no és així. Sí que realment consumeixen una part d'oxigen, però com que no estan fent la fotosíntesi, que només ho fan durant el dia, doncs llavors només consumeixen una part molt petita d'oxigen i després una part molt petita de diòxid de carboni. Sempre serà molt més la quantitat que tindrem a la nostra parella al cantó i el que pugui respirar la nostra parella, per dir alguna cosa, la persona que podem tenir a la nostra habitació, molt més, en quantitats molt més grosses d'oxigen i de diòxid de carboni. En la qual cosa el que no farem és treure la nostra parella perquè estiguem més sa, per dir alguna cosa, amb la qual cosa no és cap necessitat i no hi ha cap importància a l'hora de tenir les plantes. Ara us en parlaré de les plantes que volen més o menys llum, perquè d'aquesta manera podeu triar quan aneu a fer la compra o teniu el regal, doncs on col·locar-la. Per exemple, n'hi ha diferents normes. La primera és que les plantes d'interior no volen mai sol directe. Si posem una planta al sol directe, se'ns cremarà. Això és la norma número 1, mai sol directe. Que les volem posar al cantó d'una finestra, unes cortinetes serà més que suficient perquè les plantes no se'ns cremin. Norma número 2. Les plantes de llum, les que més volen llum, serien plantes com aquestes que es podeu veure aquí, plantes que tenen flor. Això, per suposat, són plantes que necessiten molta llum o molta claror. I també n'hi ha un altre grup de plantes, per exemple, aquestes que veieu aquí, plantes que tenen colors clars o fulles matitxades, o, per exemple, aquí podem veure més, plantes que tenen fulles matitxades, o el cròton, per exemple, també és una planta amb molts colors. O sigui, les plantes que tenen molts colors, o fulles clares, o matitxades, o flors, són plantes que per si volen moltíssima llum. En canvi, les plantes que poden estar amb menys llum o claror són les plantes de fulles més verdes, de color verd fosc. O sigui, per exemple, aquí tenim una petxira, però n'hi ha altres plantes que tenen les fulles fosques, la Semiaculca i altres tipus de plantes. Aquestes plantes poden tolerar estar en llocs amb menys claror o menys lluminositat. Però, què passa? Com a tot arreu n'hi ha excepcions. Quan hem parlat de les plantes que tenen fulles de colors o matitxades que volen molta llum, en aquest cas, per exemple, l'amaranta o calatea, que seria aquesta planta que podeu veure aquí, que és el que estava comentant, tenen diferents tonalitats, aquesta, en canvi, no vol molta claror, vol poca llum. Les plantes d'interior, en general, no volen massa aigua, sinó que no les regarem fins que el substracte estigui bastant sec. Com ho farem això?
doncs rascant la terra, i quan veiem que la terra comença a estar ja una miqueta seca, llavors és quan la regarem. Pensem que la gran majoria de les plantes se'ns moren, les plantes d'interior se'ns moren per excés d'humitat. La gran majoria se'ns moren per això. Després també és per falta de claror o alguns altres temes, però sobretot és el tema del reg, que és molt important. Per això dic que en general volen poca aigua. Dintre de les plantes que volen poca aigua, tindrem una altra manera de veure com pot necessitar o no necessitar aigua. Per exemple, amb una planta com aquesta, o a l'espatifilium que el tenim, que abans hem comentat, el tenim aquí, n'hi ha plantes que, si observem, ja ens ho diuen si necessiten o no necessiten humitat o reg. Com? Doncs que les fulles, si les trobem que queden com pensides, ja ens estan dient, per favor, rega'm, que m'estic morint. Llavors ja tenim un indicador també de com regar les plantes. Una és rascant la terra i l'altra seria visualment. Després tenim diferents grups de plantes per saber quin tipus volen més o quin tipus volen menys. Per exemple, tenim les plantes com aquestes que veieu aquí, la sanseviera, la semiaculca, són plantes, o la sampàlia, aquí tinc una perquè la podeu veure, que és aquesta, la violeta, són plantes que tenen la seva tija o les seves fulles carnoses. Què vol dir això? Que a dintre tenen bastanta aigua i són plantes que aquestes sí que realment necessiten molt poca aigua. No les regarem fins que rasquem bé la terra i estigui el substrat bastant sec. Un altre grup de plantes, per tenir en compte també que sapiguem quines són les que volen menys aigua, són totes les que tenen troncs. Com podeu veure, aquestes, les marginates, els troncs del Brasil, aquesta que tenim, per exemple, aquí al cantó, tot el que són plantes amb troncs són plantes que també volen molt poca aigua. Per què? Perquè dintre del tronc té molta reserva d'humitat i d'aigua. Ara us explicaré quan adquirim una planta o ens la regalen, si cal trasplantar-la o no. Per exemple, aquí tenim una, que ara el que farem és trasplantar-la. Aquesta planta, per exemple, per saber si necessita o no trasplantar-se, mirarem l'arrel, si té molta arrel o poca arrel. A vegades surten per sota o surten per sobre. Amb aquesta vegada, només fent així, veurem que té bastanta arrel, ja li toca trasplantar. Jo us recomano, des de veu moltíssim, utilitzar les jardineres de reg automàtic i sobretot en plantes ja d'un cert tamany. Per què? Perquè si la posem en un test normal, tindreu que estar bellugant la planta cada 2x3, portar-la a la cuina al bany, portar-la a la terrassa, regar-la, portar-la una altra vegada al menjador, o sigui, és bastant molest. A més, l'avantatge que té la jardinera de reg automàtic és que podem estar dies, podem marxar de vacances, podem sortir de viatge i tindrem les plantes regades. Doncs us ho explicaré sobre la jardinera de reg automàtic. Ens trobem a dintre, són diferents elements, com una sorra, això és com una graveta, per drenatge. Tenim el que són la boia, per saber el tema del nivell, i la xemeneia on posarem l'aigua. I a la part interior, aquí ens trobarem amb això, que serà el lloc del recipient on ens quedarà l'aigua, que serà el dipòsit per mantenir i poder-se regar. Ara aniré muntant el que és el sistema de nivell del dipòsit d'aigua. S'aniria d'aquesta manera. A la part de baix posarem això. Això serà les ratlles que ens marcaran el nivell del dipòsit d'aigua. Posarem d'aquesta manera. I la tapeta de sobre. Perquè no ens entri la terra a l'hora de manipular la planta, és posar-li aquí una mica de celo. D'aquesta manera la tapeta queda tapada i no ens entrarà la terra. Ara el que posarem és la graveta. Això és el que es fa també de drenatge i que la terra no tingui contacte totalment directe amb el fons de la jardinera. I posem el substracte, que ha de ser de bona qualitat. Per què de bona qualitat? Perquè em trobo moltíssimes vegades que una persona es pot gastar els diners en una planta, però després amb la terra no li dona més importància, o al substracte, que li diem substracte. És molt important que no tingui fems i a més que sigui de qualitat, perquè moltes vegades al voler estalviar, després serà el seu entorn on viurà, on la planta creixerà. Si el substracte no és de qualitat, i això passa moltíssimes vegades, després la planta tindrem més aviat un fracàs. O sigui que és molt important utilitzar terres, substractes de primera qualitat. Bé, ja tenim una vegada posat el substracte, el que posarem és la planta. En aquest cas, posarem així, que ens està tocant la faroleta de dalt, així. Que ens quedi menys o menys amb aquest nivell. Ens ha de deixar una miqueta d'espai a la part de la vora perquè podem posar després inclús aigua. Ara
el que farem és posar terra al tot el vol de la planta. Les plantes volen un grau d'humitat important, per la qual el que farem és almenys un cop o dos a la setmana pulveritzar-les. L'ideal és pulveritzar-les amb aigua, si pot ser, que no tingui calç, o sigui, aigua d'ampolla, aigua d'osmosis, i això és molt important fer-lo, sobretot de cara a l'hivern, que és quan tinguem les calefaccions en marxa, i llavors el que passa és que l'ambient es resseca moltíssim. Acabem de posar el substracte i, important, tenim que apretar, però tampoc amb excés, o sigui, apretar d'una manera suau, que no ens quedin forats d'aire. Ja tenim la jardinera plena de terra. Com heu vist, ha anat bé el de tapar perquè no ens entri a la part on tenim el nivell d'aigua, el substracte o la terra, que no pugui fer que se'ns encalli una mica, i ara podem procedir a treure el que és el celo que hem posat abans. Bé, doncs ja ho hem tret, ja tenim preparat per posar aigua, però us explicaré. Abans de posar aigua, el que farem és regar per sobre. A la primera regada amb una planta d'hidrojardinera o rec automàtic és regar-la per la part de sobre, com si fos un test normal, perquè d'aquesta manera a la terra el substracte se senti bé i ens quedi ben agafada a tot el test. Penseu que no ens podem passar d'aigua, ara us explicaré per què. Ara jo faré una regada i és millor que menys o menys fem, no sé, una certa quantitat pensant que aquesta aigua ens arribarà a la part de baix. I ens esperarem. Bueno, hem esperat una estona, s'ha assentat la terra, ha baixat l'aigua, però això no hem tirat suficient aigua. Tornem-hi. Ho dic perquè això és molt important, perquè si tirem amb excés d'aigua i després no ens en donarem compte i començarà a pujar el nivell com un boig. I això passa moltíssimes vegades. És un error que passa molt sovint. Bueno, doncs com podeu veure, el nivell ja s'ha mogut. El tenim aquí. Veieu aquesta vareta vermella? Doncs ja se'ns ha mogut. Vol dir que ja tenim aigua sota, però no és suficient. Podem arribar fins al nivell màxim. Doncs bé, una vegada fet això, traiem, en aquest cas, la pinya, perquè no ens anirà bé. Anirem posant aigua, sempre més aviat sense córrer, perquè, veieu, anirà pujant el nivell. Si tirem molt, molt ràpid, després pujarà massa. Jo aconsello no arribar fins al nivell màxim, o sigui, ens pararem una mica abans, perquè després veurem que acaba pujant. Menys o menys, quan ho tenim un tamany, una alçada com està ara, ja pararia. Ja la tenim preparada, la jardinera. Ara, per exemple, podríem donar-li un toc més decoratiu, perquè no es vegi el substracte de terra. Veieu com es mou? A poc a poc anirà pujant una mica. Doncs podem posar un material com pot ser la grava volcànica. En aquest cas, el que farem és donar-li un acabat molt més atractiu. Doncs ja la tenim. Això seria una planta trasplantada en una jardinera de rec automàtic, amb el qual l'únic que tindrem que tenir en compte és una altra cosa, és esperar que el nivell ens baixi. Una recomanació és que de tant en tant, un cop al mes, cada 2 mesos, menys o menys, jo aconsello que el nivell baixi completament a baix de tot. Això és important per donar una mica de repòs a la planta del que és el substracte i les arrels puguin tenir més oxigen. Llavors, el que farem és posar-li adob. Quan el nivell ens arriba a baix de tot, posarem l'adob líquid diluït amb aigua i farem la primera regada per sobre. Això és important, perquè ja que aprofitem que ens ha baixat el nivell fins a baix de tot, farem la regada amb l'adob líquid, com hem fet al principi del procés de la plantació del test, i després, a partir d'aquí ja, posarem aigua a dintre del dipòsit, fins una altra vegada arribar al nivell necessari perquè la planta pugui tenir l'aigua corresponent. Això és el que anirem fent, no té un altre manteniment. Espero que amb totes aquestes explicacions, sabent ara com trasplantar una planta, sabent les seves característiques, les seves necessitats que abans us he estat explicant, segur que tindreu un èxit assegurat.